Avui anem a donar o repassar, perquè això és una de les coses que sabem super mega bé, les 4 estacions de l'any. Són la primavera, l'estiu, la tardor i l'hivern. I l'oratge en cada estació de l'any. En hivern, què fa? Molt de fred. En primavera, què fa? Superbona temperatura, com ara. En estiu, què fa? Calor. I en la tardor, que ja comença a fer fred i se cauen les fulles. Anem a veure uns quants vídeos en els que ens diuen cosetes així. L'hivern en uns altres llocs del món. Ara és hivern. L'hivern al nostre país és fresc i pot ploure. És freqüent que neve a les muntanyes i tot. Molts arbres perden les fulles i hi ha ocells que se'n van a llocs més càlids per a passar allà aquesta època. En unes altres parts del món, l'hivern és diferent. Hi ha llocs on l'hivern és molt més fred i llarg que el d'ací. En aquests llocs, al ple hivern és de nit quasi tot el temps. Hi ha molta neu i molts animals es refugien o es traslladen a viure a un altre lloc fins que arriba la primavera. En canvi, en uns altres llocs, l'hivern quasi ni es nota. Fa la mateixa calor que durant la resta de l'any. En aquests llocs, els arbres no perden les fulles. Hi ha selves i sabanes i molts animals tot l'any. El país dels antics egipcis, per exemple, estava en una d'aquestes zones molt càlides, amb hiverns temperats. A l'hivern de l'antic Egipte, com en l'actual, quasi no feia fred. A més, plovia molt poc i quasi mai no nevava. Que xuli, Anem a veure un altre vídeo. Refranys sobre l'aigua i la primavera. A l'abril, aigües mil. Arc de Sant Martí a la vesprada, pluja a la matinada. Per la primavera, res no és com era. Molta flor de primavera, bona tardor espera. D'aigua que avall vol anar, es fa la mar. Aigua corrent cura la gent. A maig cada dia, un raig. Per l'abril, canta la granota i el grill. Ai, m'ha fet quasi plorar, perquè la meva iaia sempre contava refranys. No sabia parlar si no soltava un refrany. Com ese. És hivern. El fred ja ha vingut i ha gelat el riu. La neu ha caigut i el vent bufa viu. El sol ix molt tard, que curt que és el dia. A la cova a resguard, el fred ens envia. El camp està en silenci, només se sent volar entre les branques el vent i el piulet d'un ocell allà lluny, cantant a l'hivern com fan els valents. De la cova eixirem amb gorres, guants i abrics per a dir a l'hivern: volem ser els teus amics. Que bonico. I per últim, l'estiu. El dia està assolellat
Mare meua, quina calor! L'estiu ja ha arribat. Aigua freda, per favor. A l'ombra de la parra descansen els teuladins. De dia canta la xixarra, de nit canten els grills. Encara queden flors, però l'herba està seca. De nit s'està millor, asseguts a la fresca. Prompte s'acaben les classes. La mestra s'acomiada. Passeu-ho molt bé, xiquets. Tota contenta ens demana. Ai, l'estiu. Ja veurem aquest estiu com seran les coses. Val, així diu. Relaciona cada imatge amb l'estació que representa. I després hem de descriure la imatge a cada al company. Així m'has d'ajudar. Val, primer. On és primavera? Venga, Naya. En la segunda foto. ¿Así? ¿Tú crees que esta es primavera? No. I la última, que hi cita totes les flors. Sí. És veritat. Bé. I l'estiu? La de antes. La d'abans. Així està. I la tardor? Autumn? Where is autumn? I'm not sure. Look. La tardor és on han caigut. Ai, molt bé. Ai, ai, ai. No m'has de posar un... Mare de Déu, comencem una altra vegada. Vinga, va. La primavera. On hi ha? Flors. Bé, on hi ha flors. Estiu, que la passem en la... Playa. En la platja, molt bé. La tardor, on s'han caigut les fulles. I l'hivern, on hi ha neu. Neu. Perfecte. Descriu un poquet les fotografies, t'atreveixes? Uh-huh. Què passa a l'hivern? Què fa? Fa fred, molt de fred. I hem de dur... Quina roba ens posem? Barnet, Barret? bufanda i guants. Molt bé. I a la primavera? A la primavera ens posem... Què ens posem de roba? Manga curta. Molt bé, una mànega curta. I a l'estiu? A l'estiu ens posem... Què ens posem? Sense mànegues. Molt bé, sense mànegues. I en la tardor? En la tardor ens posem... Comencem a posar-nos ja... un barnet, una bufanda i uns guants. Molt bé, fa quasi ja fred. Hi ha dies que fa molta calor i dies que fa molt de fred. Pues això és tot per avui. Molts besitos!